L'art canvia depenent dels ulls que el miren, o en este cas, depenent dels ulls que el pinten. És la història de Paula Fuster, qui des de Móra d'Ebre pinta retrats de dones de pell fosca amb elements naturals. El que pinto és bàsicament retrats i dones, que és el que a mi m'inspira més, no? Pintar la dona i normalment són dones de pell fosca, perquè és allí on trobo jo la... tenen algo que a mi m'atreia per pintar-les. Paula es va introduir al món de la pintura amb 6 anys, però quan va arribar a la universitat ho va deixar. Amb tot, la pandèmia li ha donat un impuls al seu art a partir d'un primer retrat d'ella mateixa. El meu primer retrat va ser de mi mateixa, i perquè no sabia de què inspirar-me, d'on treure les figures, i va ser, bueno, pues, me tinc a mi, tinc fotos, puc començar a pintar. I bueno, va ser un superrepte, perquè és el més complicat que pots fer, pintar-te a tu mateix. I a partir d'aquest quadre doncs, van començar a venir altres d'altres retrats, perquè em vaig anar motivant i m'agradava el que feia, i la repercussió que jo veia quan publicava els meus quadres a Instagram, doncs era bastant motivant. A poc a poc els horitzons de la Paula s'expandeixen i fa poc va acabar una exposició amb la dissenyadora Sita Mur exposant els seus aparadors de tota Espanya. Amb tot, no descarta fer la seva pròpia exposició, que espera sigui a Móra d'Ebre.